David, estem aquí al Refu. El Refu és la marca de la cervesa que feu artesana. Refu vol dir refugi. Sí. Sou gent que us agrada la muntanya, us agrada la neu, us agrada el snowboard, us agrada tot el que vol dir natura, no? Natura i autenticitat. I la Refu és una cervesa autèntica, molt a prop de la natura. Per cert, aquest soroll que sentim, què és això? Aquest glu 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 glu? El glu glu és la fermentació primària. És el glu glu de la fermentació. Sí, aquí està naixent la cervesa. Escolta, de cervesa n'hi ha molta, sí. Però què té Refu? Quina cervesa és? Quina és la proposta? La proposta de Refu és un producte totalment natural, per ser consumit amb la màxima proximitat. Cervesa natural, no pasteuritzada, no filtrada, amb un gran ventall d'aromes i de sabors, i per ser consumida a l'Aran, que és on més bon està. Teniu uns productes, una gamma de productes bàsica, diguéssim, unes 7 cerveses, no? Ara m'explicaràs quines, sí. I després aneu fent cada mes experiments, jocs, sí. Una mica allò de temporada, no? Sí. Quines són les 7 allò bàsiques? Nosaltres tenim 7 varietats per poder fer un recorregut cerveser, per entendre'ns, perquè n'hi ha moltíssimes de categories i d'estils diferents de cervesa, i fem 7 varietats per arribar a qualsevol tipus de consumidor, des d'una blonde ale, una cervesa molt fàcil com la que tens tu. Aquesta és una blonde? Sí. Com la dius? Blonde què? És una blonde ale com a estil, i el seu nom és Lexira, que és una de les primeres cerveses que vam fer aquí a Refu. Per l'Elixira. Per l'Elixira. Salut. Fins a cerveses fosques, amargues, torrefactades, per aquells amants del lado oscuro i per una cerveseta veient nevar, per calentar l'ànima. Que bo això. Si veus la neu, veus nevar aquí a la Vall d'Aran i escalfes l'ànima, no? Sí. Sí, aquesta és la idea. Això és poesia cervesera, ja. Completament. Escolta, i cada mes feu experiments, com dèiem, no? Sí. Quines coses feu? Productes de temporada, coses que tenen a veure amb el clima, amb la primavera, amb l'hivern... Sí. Com ho feu? Intentem, per davant de tot, divertir-nos i jugar, perquè aquest gran món és un món on no deixem d'aprendre'n mai. I llavors busquem cerveses adequades a l'època on es consumiran, i intentem incorporar ingredients de temporada i autòctons de la zona per tenir encara més autenticitat. Hem fet cervesa especiada amb saúc, que és una flor on en tenim molt a la Vall d'Aran. Ara estem preparant una recepta amb fruits vermells del mateix fruit amb el que es fa el cassís, un licor típic de l'Aran. I estem començant a treballar i investigar amb elements tan complicats i curiosos com el caviar, que tenim una piscifactoria a 3 quilòmetres d'aquí. Caviar amb cervesa? Sí, sí, sí. I més caviar, no iraní, no. Sinó araní d'Aran. Sí, sí. Araní, sí, sí, sí. Això mateix, això mateix. Al final ens posem molts reptes, molt complicats, però és el que ens dona la il·lusió i la motivació. Sempre buscant una cervesa de qualitat, evidentment, no s'hi val tot. Clar. Quin és el feedback, David, amb el vostre públic, amb els vostres consumidors, amb la gent que consumeix la Refu? És a dir, com sabeu, com li preneu el pols a allò que volen o allò que volen, els canvis que volen, etcètera? No? Doncs això ha estat una feina sociològica de molts anys, des de fa 8 anys que vàrem obrir el primer local a Baqueira. Per tant, hi ha moltes hores darrere de la barra, per mi mateix, i aquesta, sí, i més gran, uns quants tiradors, sí. Sí, i al final el fet d'estar tantes hores darrere d'una barra i veient quins són els gustos que més menys agraden, doncs hem anat seleccionant els tipus de cervesa que a dia d'avui estem fent. No ha estat un camí fàcil, perquè hem tingut que lluitar contra la falta de cultura, no només de l'Aran, sinó de tota la península, de tot Espanya. Clar. Que tant la feina feta per part nostra com el moviment cerveser que s'ha anat creixent en els últims anys, doncs tot això ens ha ficat una mica més fàcil a la feina. Clar, sí, perquè de vegades la gent diu, bueno, vaig a prendre una cervesa. Sí. I hi ha un concepte de producte genèric, una cervesa. Sí. Doncs clar, no. La indústria ha fet una gran feina com a indústria durant molts anys, i això nosaltres sempre hem estat directament comparats amb aquest altre producte, que som dues línies completament separades. Al final nosaltres ens dediquem a la cervesa viva, amb matèria prima real. La gran indústria, com tots sabem, ha d'escatimar costos per poder-los dedicar en publicitat i altres coses,
i malauradament sempre el perjudicat és el producte i el consumidor final. Terrible, hi ha molta publi, molt de màrqueting, però sí, el producte és el que menys cuida, el que menys cura hi ha, sí, i finalment el consumidor, que no consumeix màrqueting ni publicitat, sinó que consumeix cervesa, sí, el producte final no és el que hauria de ser. No, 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 evidentment. Per tant, fer un treball de pedagogia, no?, també, i d'explicar-li a la gent de què va la història i de què va el negoci de la cervesa de veritat. No? Sí, d'alguna manera ens hem tingut de justificar durant molts anys, tots els que ens dediquem en aquest sector, hem tingut de justificar el cost o el preu més elevat que el que fins fa pocs anyets teníem tots, que érem la cervesa industrial. És igual, depenent de la geografia d'Espanya, cadascú era consumidor de la cervesa que allà més potent és, però realment és un producte doncs, amb producte completament mort, està pasteuritzat, està microfiltrat, no té una evolució i, per tant, no té tots els matisos i tots els aromes, sensacions, a part de nutrients i vitamines que ens pot aportar al gran món de la cervesa artesana. Com que sou gent jove, David, i sou un equip molt dinàmic, esteu molt a les xarxes socials. Esteu a Instagram, esteu a Twitter, esteu a tot arreu i realment esteu fent una comunicació molt potent, sí, a nivell molt, molt de tu a tu, no? I això també us serveix per escoltar què diu la gent i què vol la gent, no? Sí, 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 nosaltres tenim aquests dos feedbacks, tant per un costat tenim el feedback directe dels nostres clients en els nostres dos locals de la Vall d'Aran i per altra banda doncs, tenim la gran eina de les nostres generacions que són les reds on avui en dia quasi alguns parlen més per allà que en un local físicament. Clar, i tot això... Els locals estan a la Vall d'Aran, sí, tot, eh? Sí, tenim... Com es diuen? On estan exactament? Explica'm una mica si jo vull anar. Com hi puc entrar? On me'ls trobo? Doncs tenim el local original als peus de l'estació de Baqueira Baret, a Baqueira Nucli, obert en temporada d'hivern, horari cerveser, a nosaltres ens agrada la neu, els matins estem a la neu, a les tardes estem amb la cervesa a la mà. Horari cerveser és? De 5 de la tarda a 1 de la nit. I a Viella estem al carrer Major. El carrer Major és el nostre, diguem, la nostra arma de guerra, és Viella, és un local molt bonic, amb dos pisos al centre de Viella, i aquest sí, obert tot l'any. Obert tot l'any perquè la cultura cervesera no hi entén de temporades, hem de divulgar cultura durant 12 mesos l'any. No teniu ampolles, eh? És a dir, la Refu no hi ha ampolla, la Refu és barril, i per tant és local, no? Per tant és tirador, sí, concepte tirador, no? Sí, sí, sí. Nosaltres fins a dia d'avui produïm només en barril, començarem a fer algunes proves en format de llauna aquesta primavera, però el mateix feedback directe que volem i que tenim des dels nostres locals també el volem amb els nostres punts refu externs als nostres dos locals. Això ens dona una fidelitat del nostre client i fem una selecció molt, molt, molt apurada perquè no tot s'hi val. Clar. Busquem locals d'un perfil gastronòmic que compartim nosaltres, que és matèria prima de qualitat, carinyo i passió. Aleshores, no tots els locals corresponen a aquestes característiques. Sí. Sí, sí. Escolta, quin seria el somni de Refu ara mateix? El somni de mercat i sobretot com feu, David, l'equilibri de seguir sent de qualitat, tradicional, artesanal, i però créixer fins a quan, quin és el sostre que es pot créixer, no? Sí. Mercat espanyol, Europa, però fins quin punt per mantenir l'equilibri i la qualitat, no? Sí, és una molt, molt bona pregunta. Nosaltres no volem conquistar el món, no volem jugar a la lliga de la indústria. El nostre tractament a la cervesa ens obliga a tenir un tracte, a mimar molt el producte des del dia que l'elaborem fins al dia que el distribuïm i allà on el distribuïm, i això evidentment té un tope. Nosaltres ara mateix estem treballant i som forts a la Vall d'Aran, tenim punts refu externalitzats arreu de la península i estem començant a jugar amb Itàlia i amb França, sempre mantenint la nostra filosofia que és no tenir distribuïdors, no entrar en mans de tercers, tot ho fem en venda directa per no perdre el control del producte i de la informació. Per tant, el nostre sostre a dia d'avui està en uns 140-150.000 litres l'any, dels quals hem fet el primer any vam fer 40.000, i a partir d'aquí ens plantejarem quina lliga volem jugar, però el nostre projecte va d'equilibri entre vida personal i treball. Sostenibilitat, sí, que és la paraula més important, sí, ara mateix. Sí, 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 perquè crec que som noves generacions d'emprenedors
i tenim a la nostra mà poder escollir fer el projecte que nosaltres volem. Sempre hem odiat la filosofia de la gran indústria, sempre hem fugit d'aquestes monotonies i el que no volem fer nosaltres és caure en l'error del que hem criticat i del que hem escapat durant tota la vida. Per tant, intentarem aconseguir-ho. I ser fidels a vosaltres mateixos. Sí, sí. Llarga vida, Refu, David. Moltes gràcies, moltes gràcies. Salut.